Aquí tenim del Benlliure hem posat el busto de Goya, la posició original del Goya, perquè tothom la coneix. Aquesta està cedida per la Fundació Capa de Madrid, que és el que va fer la fundació. És el mateix del premi? Sí, clar, és el mateix del premi. Aquesta és l'obra original, la que va fer el Benlliure. Un boceto del monumento de Velázquez y otro relieve. Del Veró tenim el busto de Tulla, que és una mica el que hem triat com a escut de l'exposició per la seva bellesa. Hi ha el San Francisco i un altre bust. Tenim del Atxet, tenim la maqueta del Monument a Colón. Del Novas tenim el Rafael de Casanova, la maqueta original. Aquesta és un altre txell i aquestes són del Reiners. I això és del Vall Mitjana. És una mica 4 pincelades del que era el segle XIX, els més destacats. Llavors, a partir d'aquí ja passem al modernisme, que és el començament del segle.